És una proposta on l'urbanisme social, no, un exemple d'urbanisme social al servei precisament de les necessitats dels barris, en aquest cas del districte de l'Eixample, de la seva gent, per tal de prioritzar i impulsar equipaments públics i habitatge per a aquelles persones i per a aquells col·lectius que més ho necessiten. Per tant, avui començaríem aquest tràmit, a partir d'aquí estudiaríem, hi ha diferents solars, concretament 10, i a partir d'aquí veuríem quins són els que s'incorporen, no, finalment, quins no. Insisteixo que per nosaltres és pràcticament d'emergència i és per això el que vam demanar aquesta cerca activa a l'àrea d'ecologia urbana i mobilitat, que són els que tenen doncs, més recursos per fer aquesta recerca d'espais a la nostra ciutat.